Bon dia. M'ha dit que sis clachatot i sóc un personatge imaginari. Però el fet de no existir no m'impedirà pas de parlar-vos del llibre amb el qual me podreu conèixer. Se titula El navegant, el publica Proua i l'ha escrit en Joan Lluís Lluís. En principi, és l'autor que us hauria de parlar d'aquest llibre, però la ficció és una cosa massa seriosa per deixar-la a les persones reals, no? A més, parla de la meva vida. I és una vida prou palpitant, amb viatges, exploracions, guerres, presons, amors potser impossibles, amistats imprevisibles i llengües, moltes llengües. Són les llengües que m'han fet com sóc. De ficció, però amb ganes de passejar-me per la vida real, encara que només sigui en una navegació de paper. Així sóc i així em trobareu.